Benvinguts i benvingudes a Curiositats de la xarxa, de Projectem TV. Abans de res, m'agradaria començar per agrair-vos tot el recolzament que vam tenir amb el primer vídeo, ja que vam tenir més de 400 visualitzacions. Així que moltes gràcies. Doncs bueno, esteu preparats? Espero que sí, perquè comencem. Us ha passat alguna vegada que esteu en algun moment que no voleu oblidar i dieu, va, farem una foto, i us fiqueu tots allà ben junts, amb un paisatge d'aquells que val la pena, una fent morritos, l'altra ficant-se allò ben divertit, feu la foto, surt el flash, ben contents, aneu a mirar la foto, la mireu i dieu, si hem quedat estupendos, però qui és aquest que hi ha darrere? En fi, que la foto ha quedat estupenda, però que hi ha algú que us l'ha aixafat. I dieu, qui és? Us ha passat mai? A vosaltres no ho sé, però aquestes persones que ens hem trobat a la xarxa ja us asseguro que sí. Mireu, mireu. In every life we have some trouble. When you worry you make it double. Don't worry. Be happy. Què, us han agradat? Segur que sí. Un bon tip de riure, Doncs ja sabeu, quan us aneu a fer una foto, tingueu en compte qui teniu per al costat, no fos cas que us la destrossin. Si us ha passat alguna vegada i ens ho voleu fer saber, envieu les vostres fotos a gestió@projectem.cat. Però el capítol d'avui m'agradaria centrar-lo en aquestes petites, grans persones que tenim a casa. Sí, aquestes persones que ens fan treure un somriure molt fàcilment, o bé que ens fan emocionar, o que també ens fan enfadar també fàcilment i ens treuen de polleguera. Parlo dels petits, dels reis i reines de la nostra casa. Doncs començarem escalfant motors amb un vídeo d'un bebè que li fa un discurs al seu pare que menys d'un minut el deixa atònit. Mireu, mireu, perquè no té pèrdua. Continuem amb vídeos de nens i mireu aquest perquè és un vídeo que farà furor. Com jo dic, la música ja te poden ensenyar a cantar, ja et poden ensenyar a ballar, però es porta dintre la sang. I si no, demaneu-li a aquest bebè que està dormint i viu la música i es lleva on fire. Mireu, mireu. I parlant de curiositats, i ja que estem a Curiositats de la xarxa, m'agradaria explicar-vos algunes coses ben curioses dels bebès. Vosaltres sabíeu que un nadó quan neix no té ròtula? No, se li va formant a partir del mig any, un any. O també sabíeu que un bebè pot menjar i a la vegada empassar? Sí. O, per exemple, coses més curioses que puguin haver-hi. Un bebè només néixer reconeix la veu de la mare, en canvi la del pare triga una mica més a conèixer-la. Però això sí, nosaltres tenim trampa, perquè ja fa 9 mesos que el portem a dintre i clar, que ens coneix. I una altra cosa també molt important i que no està del tot bé. Vosaltres sabíeu que els nens de 6 anys poden arribar a riure en un dia 300 vegades? Sí, 300. En canvi, nosaltres, els adults, unes 60. Això no pot ser i no està bé. Hem de fer com els nens i riure moltíssimes vegades al dia. Sabeu per què? Perquè un somriure porta la felicitat. I a més, quan somrius, les coses es veuen diferents. Si voleu saber més coses sobre els petits de la casa, heu de ficar-vos a la pàgina web www.cosesdepeques.com. Per part meva, això és tot. I com sempre ja sabeu, si us agrada, doneu-li un like i, si no, sobretot, compartiu-lo. Moltes gràcies i fins la pròxima. Connexions a la xarxa, Projectem TV.